Ona joveros i ona joveres, benvinguts una setmana més al programa més random de les zones. Benvinguts a casa vostra, benvinguts a Ona Jove. Què tal, Merins? Molt bé, molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia i molt bones hores del dia a l'hora que ens escolteu. Perquè sí. Que accelerat això, eh? Buah, és una energia que és que m'entra pel cos i ja no... ha de sortir. Si no surt, què? No es pot quedar dins. És com un llamp, no? Explota, arribar a terra. Explota, més plor. Explota mi corazón. Pues ja està, el mateix. Rafaela Carrà. Sí, sempre. Està viva, aquesta dona, encara? Saps que van fer una pel·lícula que es diu Explota, crec? No sé l'èxit que ha tingut la pel·lícula, també et diré. La pel·lícula ara està a Itàlia. No sabem res. Que la Rafaela, de fet, és d'allà, no? És italiana, exacte, però va venir a les Spains a buscar una mica doncs, la fama aquesta sonora, no? Sí, m'encanta la fama sonora. Total, estem aquí, Marc, 55 minuts a tope. A tope, perquè som nosaltres. I això és l'Ona Jove. Això és l'Ona Jove. Recordem que aquest programa és multiplataforma ara des de la setmana passada. Exacte. Que ens podeu trobar doncs, a tot arreu, via podcast, a iVoox, a Spotify, a iTunes, via YouTube, també que vam estrenar la setmana passada d'aquesta emissió, que també ens podeu trobar en format vídeo. Exacte. O com sempre, a la manera tradicional, a través de la ràdio, a la mateixa freqüència, setmana rere setmana. Exactament. Xarxes socials també @OnaJove, Instagram, Twitter, per si ens voleu seguir per allà, que estem força actius, ho hem de dir. I a YouTube importantíssim, perquè ja que ens hem estrenat, Marc, hem de fer aquí una mica de bombo, no? Sí, no? Ens hem de començar a preparar, no? Sí, exacte. Ja tens la casa fitxada a Andorra? Ai, no volia dir res, Marc. Que som youtubers ara, ja. Mira, de veritat, no volia dir res. M'ho volia guardar per mi, i tu ara ja m'has... Ets veïna del Rubius. Sí, però és que volia fer una exclusiva i ara me l'has ja destirotat. Ja no m'està agradant això, Marc. No, ho sento, no. Has de ser molt optimistes, eh? Has de ser molt optimista. Però poca broma, que han tingut encara... Sí, no sé, anem fent, no? Molta gent que ens ha dit que li agradava també la versió en vídeo. El format vídeo, sí, bueno, s'ha de provar. Nosaltres provem, experimentem, fem aquestes coses, no? Per algú és el programa més random de les zones, no? Exactament. Marc. De què parlarem avui? Importantíssim. De què parlarem avui? Què parlarem, Marc? Parlarem de Netflix, ja és la típica. Sí. Es nota que tinc més temps, eh? Tenim dues plataformes que tiren molt i traiem material d'allà, no? És així. Home, una és... Aviam, no pots comparar. Una és la ON. Una és... Espera, no. Una és Netflix. Sí, que és la... Ens podrien patrocinar, també et diré, eh? Que almenys que ens paguin la subscripció, no? Ens poden veure ara dins d'aquesta cova i ens podrien dir, doncs mira, macos, va, ja està. Us donem, no? Tens un compte d'aquests compartits i exacte. Ja fem. Sí, ja fem, no fem, vull dir, sí, ja està. Una cosa és comparar Netflix i l'altra comparar... És que estàs com comparant un Ferrari... Amb el cotxet que té el teu cosí. Amb el meu saxo, que jo tenia un saxo, que jo anava molt bé amb aquell saxo. No, el saxo encara. És com el cotxet aquell que va amb pedals del teu cosí. Estàs comparant aquestes dues coses. Sí, va, t'ho compro. És, com vam dir en un programa, pitjor que Wikipedia vista TikTok. Exactament. Perquè és la font més inconfiable del món mundial. O sigui, no hi ha més. L'explicació és aquesta. I que tothom es repeteix. Sí. I hi ha dies que dius, és que sempre el mateix. La mateixa cançoneta. Sisplau. I és que no foten ni gràcia. No. I a sobre me n'estic adonant en vídeos de... Mira, ja faig la minisecció improvisada. Sisplau. L'altre dia vaig descobrir que la gent és idiota. Molt bé, Un aplaudiment. Crec que havíem de... Ja ho havíem de portar al programa. Havíem de començar ja el programa dient aquesta cosa. Gràcies, Marc. Gràcies per inspirar aquesta secció i aquest programa d'avui. Gràcies. Per què? Per què? Vaig veure un TikTok, no el tinc a mà ni el buscaré. No cal. Que parlava de com enrotllar els cables. Molt bé. Venia d'un senyor que ara s'ha ficat de moda a TikTok fer un vídeo de els AirPods a sota tenen un cable. I tothom dient, és que jo he tirat la caixa i he tirat un cable. Doncs es veu, tu tens la caixa dels
dels AirPods, dels iPods, els aquests inalàmbrics. Els inalàmbrics, val. I es veu que a sota tu aixeques el plastiquet que hi ha on et venen dintre la caixa, aixeques i a baix de tot està enrotllat un cable Lightning d'aquests i la gent, un cable nou! Què dius? I hi ha gent que encara tenia la caixa, l'ha anat a buscar després de 2 anys i ha trobat un cable nou. I hi ha gent que ha tirat la caixa. Tirada. Jo em pregunto... I dius, però que, senyor... Jo em pregunto, gent del món, qui tira les caixes? Jo no. Jo sí que les tiro. Jo no, Marc, jo tinc caixes de mòbils de fa 10 anys. El senyor aquest té un iPhone. Sí. I jo crec recordar que l'iPhone, a sota del mòbil, ve el carregador, venia, el carregador ja no ve, exacte. I el cable. Sí. A Apple l'has de treure tot perquè sempre hi ha cosetes. Exacte, sempre, i fins i tot has de treure la carcassa per si hi ha un regal. Sí, no fos calcat. O sigui, mai pots desestimar la caixa en si. Sempre, tant minimalisme, a vegades pot haver una sorpresa, qui sap? Que, de fet, acabo la secció, després fem a pensar en caixa sorpresa. Val. I a part de tot això, doncs, la gent dient que havien tirat els cables, etc. Llavors, malament, és que ja no anem bé tirant les coses abans d'hora. A partir d'aquí deia el senyor, és que jo tinc el cable espatllat, m'anirà bé aquest nou. Sí. I va dir, aprofito per explicar-vos una tècnica que fem servir, nosaltres aquí a la ràdio la fem servir. I tant. Que és com plegar els cables. És que m'ho ha set de la boca, dic, aquí a la ràdio on som bastant experts, d'això, però... Jo aquí m'hi fico amb tothom, no?, perquè que tothom es plegui bé, que si però no... Però tothom acaba ensenyat, també et diré. Exactament. Tothom acaba ensenyat. El cable... Sí. Un cable, si segueix... Aquest senyor es quedava amb la tècnica senzilla de no agafis el mòbil i comencis a cargolar el cable al voltant perquè te'l carregaràs el cable. Bàsicament. Sinó que el cable té la seva forma i el pots anar seguint. Sí, jo faig això. Que així duren molt més. Exacte. Amb cables llargs hi ha un truc més... no es pot explicar per la ràdio ni per aquí a la càmera. És el truc de l'almendruc d'enrotllar els cables. O sigui, és així. Que és bàsicament fer una volta en un sentit i fer l'altra volta en l'altre sentit. Exacte. De manera que es respecta sempre aquesta orientació dels cables i es deslliguen sense cap entrebanc. És que el tires així com l'Indiana Jones amb el saig flash i el cable... Fa el copito. Rise like a phoenix, com deia la Conxita Wurst, no? Exacte. Això ho buscaré, si trobem algun vídeo a YouTube. O també ho podem fer nosaltres un dia, també et dic. Vull dir, ara tenim la plataforma per ensenyar-ho. Ja està, aquí a la ràdio, no? Tutorials de l'Ona Jove. I comencem. I a part de tot això, el mini-incís que venia, que m'ha fet pensar... La caixa de sorpreses, no? La caixa de sorpreses. També vaig veure un altre TikTok fa molt temps, que eren unes cartes, saps, tipus Monopoly, que hi ha unes d'un tipus i unes d'un altres? I tant. Doncs no era ben bé això, no sé quin joc era d'aquests de rol, que hi havia moltes cartes i hi havia unes que eren com d'opcions o de coses que n'hi havia menys, no? Molt bé. Llavors explicaven, evidentment aquesta caixa era per guardar ja el joc, i hi havia com... diguem, com un cartró doblat al mig. Llavors tenies com totes les grosses d'un cantó, feia com un separador, o sigui, es plegava amunt i tornava a baixar per separar els dos blocs de cartes. Diguem, era com el rectangle, no? Pujava, baixava, i llavors feia 2 espais per ficar les cartes. Doncs treien tot, aixecaven aquest cartró del centre i el desplegaven, i a dintre... Hi havia cartes especials. Fantàstic. Així com edició limitada o que la gent no sabia que existien allà dintre. Gent, si us plau. Això són empaquetaments ben fets. Onajoveros i onajoveres, no desestimeu mai les capses, perquè sempre hi pot haver sorpresa. Sí o no? És així. Depèn de quina, també. més algunes que altres, Sí, també et diré, sí, és veritat. Com aquella noia que va comprar un bolso a l'Express, li va sortir un escorpí. Ai, no l'he vist. I es veu que va haver d'anar a l'hospital i tal, Quin quadro. Però també, noia, si veus que hi ha un escorpit i un no l'agafis, o sigui, llença el bolso, no? Poca broma que ma mare em va demanar un lat a dia de bolso. AliExpress? I té por ara de l'escorpí. No he comprat mai a AliExpress, Marc. No he comprat mai a l'Express. És una mica loteria. Sí, ja. Bastant loteria. N'he sentit a parlar. Allò que et regalen els 5 euros aquells de descompte al principi. I qui sap, poder pagues un cèntim per una funda de mòbil i t'arriba una cosa... Poder ni t'arriba, això ja per començar. He arribat a pagar 50 cèntims per coses, amb envio i tot, i m'ha arribat. Bé, Marc, però eren coses de silicona... Són xorrades, en realitat. Una funda pels auriculars... Sí, no està malament per això. Però per 50 cèntims? T'has d'esperar 3 mesos, però 50 cèntims, És que és un regal de tu!
És un regal del Marc del passat pel Marc del futur. El Marc del futur. Potser és un regal pel teu aniversari, ja. No saps ni què és, i t'arriba. I et diuen, hola. I dius, Ja recordo. Això... Ja recordo que em vaig gastar que un dura cèntim. 2 dies. Sí, també. És veritat. Total, hem acabat de parlar del que parlem avui, Marc? No hem ni començat. Jo diria que no. Molt bé. Fantàstic. Em sembla molt bé aquesta iniciativa que tenim avui. Parlarem de Netflix. Sí, una nova proposta que ens presenta. Ens brinden aquestes noves propostes. Creed-me. Uau. Ja em sona a triquinyuela, això. Parlarem també d'uns amics que van tenir un petit accident. Sí. I diguem que... Te'n recordes un dia que vam parlar dels lladres aquells tan patafies? Ai, sí, amics nostres. Doncs diguem que són uns altres tipus de delinqüents que... Són patafies igual? Són patafieríssims. Molt bé, m'encanten. Què parlarem més, Marina? Ai, parlarem d'influencers que em fan a mi molta gràcia i em permeten parlar i criticar una mica, fer una mica de hate a l'Ona Jove, aquest espai random nostre. Ens critiques? Sí, la veritat és que sí. Jaja. La veritat, parlarem també de la Super Bowl i de Rosalia, perquè hi ha aquí una cosa, una àurea negativa i de coses que després direm què passa amb això, no? I la conclusió. I també parlarem d'una mare que s'ha fet tiktoker, i és una mare valenciana de la Terreta, que té una mica de problemes amb la gent, li surt una mica d'urticària amb les paelles que fa la gent arreu del món. En parlarem. És que hi ha paelles que no es poden dir paelles. No, són crítiques, són molt crítiques. Arròs blanc i encara gràcies. I no ens agrada, No. Doncs tot això i molt més, al programa d'avui de Ona Jove. Gràcies, vida, per aquesta intro. Ai, m'encanta. Això ho deixarem al vídeo, A vegades fiquem el separador aquest. No passa res. Si voleu veure la Marina ballant aquesta cançó... O sigui, és com el... cigüeña... Jabalí porc senglar. Jabalí porc senglar... Doncs és el mateix, però en versió intro... Ben tocada, amb harmònics. Amb els harmònics i aquestes notes espectaculars. Doncs anem a parlar de Creed-me. És una sèrie, la que m'he enganxat ara a Netflix, i és una proposta bastant colpidora també de l'any 2019. Molt bé, tirem una mica enrere. És Unbelievable. No, Unbelievable. Sí, Unbelievable. Hi ha masses més aquí. Exacte, però no, aquí n'hi ha moltes, Unbelievable. Aquesta sèrie, doncs, parla de... Però fixa't una cosa, Unbelievable és increïble, o sigui, una cosa que no es creu. Exacte. I l'altre, o sigui, el títol en castellà és Creed-me. Sí. Això és com Fast and Furious, que la van traduir a todo gas. Sí, m'encanta aquest tipus de traduccions, jo que em moc en aquest camp, m'encanta. Com va dir aquell gran filòsof? Unbelievable. Ai! Marc! Unbelievable! O sigui, si us plau, si no heu vist el Mario Vaquerizo a Alaska i al Japó, per favor, doneu-vos aquest moment, regaleu-vos-el de glòria, perquè de veritat no té desperdici aquest bon home, t'ho juro. Quina fantasia, de veritat. Gràcies per posar aquest moment, Marc. Doncs parlem de Creed-me, la sèrie Netflix americana. Vam passar per Islàndia la setmana passada, anem cap a Amèrica. Diguéssim que és Netflix original, doncs, no? Sí, bàsicament. Molt bé. Què parla aquesta sèrie? Doncs ens parla d'un violador en sèrie. És la història... Marc, vas de mal en peor, jo només et dic això. És la història d'una noia a la que van violar i que ningú la creia. Ai, m'està sonant a por 13 razones, això. I ningú l'acaba ajudant en si, sinó que la culpen i acaba dient que no, que va mentir a la policia
i fins aquí doncs, es va embolicant la cosa. El que passa és que doncs, van haver-hi altres violacions en altres estats dels Estats Units, en altres ciutats, i llavors la policia doncs, no en té aquesta constància fins que doncs, comencen a agafar sentit. Uau, o sigui, m'està sonant això que et deia 13 Reasons Why, perquè també hi ha aquestes coses... No l'he acabada, Bueno, sí que se sap que en algun moment la violen, saps què vull dir-te? Surt a la primera, crec, això vull dir. I m'està sonant una miqueta això. Sí, és que no vaig mirar la primera. Que té aquesta... aquests vibes que es diu en anglès, no sé com dir-ho en català, aquestes com... els vibes. Les vibres. Sí, això. Bueno, no sé. Vibres no és... Vibra, hermano! Això sona molt a J Balvin, El nostre amic també, J Balvin. Sí, home, quedem amb ell, Hola. Ara quan ens puguem... Ara que podrem tornar a canviar de comarca... Sí! Ara, home! J Balvin, aquest que està al Berguedà, no? Està al Berguedà colombià, sí. Aquí al costat, no? O encara queda una altra fase del desconfinament? Queda l'altra fase del desconfinament. Ja anem arribant, poc a poquet, Poc a poquet i amb bona lletra. De mica en mica s'omple la pica. O l'oceà del mig, també. Sí, també vull dir qualsevol cosa. Doncs està molt bé aquesta sèrie. Ens la recomanes, Marc? Té aquest punt d'intriga. Jo pensava que seria més estil colpidora, però té el punt aquest com d'intriga i d'investigació. I realment, doncs, saber, veure com aquestes situacions doncs, que passen. I, doncs, és bastant... Ha de ser heavy, dura, ha de ser per la temàtica ha de ser durilla. Però, si ens la recomanes, Marc, jo encara m'he de mirar Lupin. Lupin, la primera. Lupin, the first one. Ho dic a tothom, És bastant bona. Bastant bona. Marc, mira, saps que m'ha vingut ara una cosa al cap? Necessito dir-la. Parlàvem que de mica en mica s'omple la pica, parlàvem també dels oceans, de que, el nostre amic, sí. Marc, tu sabies d'on ve, d'on surt el nom de mar Mediterrani? No. Tu t'ho has plantejat mai? No. Perquè jo amb 22 anys no m'ho havia plantejat a la meva vida i quan ho vaig llegir vaig pensar, doncs té tota la raó del món. Mar sí, no? Mar bé. Sí. Mediterrani és... Mar de què ve? Per què es diu mar? Doncs perquè es diu mar, tal qual. No estàs complint Mira, Marc, deu venir del llatí, jo què sé, de Mare Nostrum. La cosa... El supercomputador, no? Sí, exacte. Mediterrani, saps què vol dir? Entre dues terres. Hi ha el canal de... Suez, no? Doncs suposo que sí serà aquest. La qüestió és que jo no m'havia plantejat mai a la vida perquè era mar Mediterrani. Quin tipus de curiositat tenim aquest jovent d'avui en dia? O sigui, necessitem... Poca. La que ens aporta TikTok, la veritat. I això és dolent, això és molt dolent. Sort que jo no miro TikTok, la veritat. Em limito a trobar seccions d'una mare que es queixa de les paelles, però no estic a TikTok, senyores i senyors. Ja em vaig tenir durant la quarantena. De moment, qui sap. Mira, també mencionem a la gent perquè vagi a buscar la Marina no ho feu, perquè també et diré, no me n'avergonyeixo perquè em limitava a imitar el que imitava el 90% de la població durant la quarantena. Que és la part trista del TikTok. Exacte. Que sempre passa el mateix. Però clar, ho vaig fer durant la quarantena, que llavors teníem, no sé, el cap a un altre lloc, Tampoc sé on el tenim ara, també et diré. Però bueno. Doncs avui farem una cosa diferent. Molt bé. Com has dit que hem de fer les coses diferents de l'altra gent, que no eres xistaco, Marina. Que no ets xistaco. Em pensava que venia xistaco de mar. Avui no ets xistaco. Vale, t'escolto, va. Nosaltres també volem fer les coses diferents i en diferents fem sonar i incloem en aquest programa un dels artistes que per nosaltres doncs, creiem que valen moltíssim i que som molt infravalorats, com és Nyandú, amb aquest Camps a través, que és la primera cançó d'avui. A l'Ona Jove! Ai, que després d'escoltar Nyandú, que els hi tenim una pressa i una estima tremendes, això és veritat, Des de l'Ona Jove, nosaltres, Nyandú forever. Això jo primera línia sempre als concerts, Mira, jo et seré sincera, no he anat a cap concert de Nyandú, però sóc molt fan de la seva... Ara difícil, Ara complicat. No, dic perquè no... Sí, tampoc, ja no hi són, no? Bueno, no passa res, però... Veurem si tornen, també.
Jo espero que sí. Una crida des d'aquí, dona jove? Cridem a Nyandú, si us plau, necessitem... Que jo torneu necessito una versió ja. de Barca Cielo Yola en directe, m'encantaria, la veritat. En realitat totes les cançons m'agraden, per tant, si us plau. Que no és seva, la de Barca Cielo Yola. Si us plau. No és seva, és una versió, no? De Gato Pérez. Exacte. Que això va venir, saps, a Catalunya Ràdio, l'ICAT, Sí. que fan el desconcert. Hi havia un any que feien cançons de l'any que van néixer. I van posar aquesta. I l'any que va néixer, crec que el cantant, Sí. no sé si són de la mateixa edat tots, suposo que sí. Més o menys, suposo. De la mateixa quinta, no? Que De la mateixa... Oi, aquest català genuí, eh? Doncs, català correcte, segurament, passa'l. doncs, de l'any que va néixer la majoria d'ells, Sí. hi havia Gato Pérez amb aquesta cançó i la van, doncs, millorar bastant, Vull dir, si no l'heu escoltat, escolteu-la perquè és una versió tremenda, vull dir, m'encanta. Marc, però és que jo ara vinc una mica hater. Tu sempre vas hater, Marina. Sí, una miqueta sí, però mira, em vaig asseure bé, si us plau. Marc, em pots posar la música d'atenció, si us plau? La Marina sempre avisant amb tant de temps. Sempre. Ha de ser una cosa... Com es diu? Improvisada, no? Com el programa mateix. Gràcies, Marc. Ui. Ui. Venim a tope. Ui és un cíclop, no? What? Els cíclops tenen 3 ulls. Ah, sí? Ai, sí, Marc. Oi. Veus? No t'he fet el xistà com la cançó, però... No, però me l'havia de colar en algun moment. Bé, és fi, això, és fi. M'agrada més que me les colis així, que jo no sé ni per on te venen. Perfecte. Que quan te les esperes. Que quan me les espero, exacte. Marc, m'he trobat una cosa aquesta setmana, a les xarxes socials. TikTok. No precisament a TikTok, Instagram. a Instagram m'he trobat, que, o sigui, era com ja reiteratiu, tot sempre, jo passava una mica del tema, no? Però hi va haver un influencer que jo creia que era més cabal, no? O sigui, com més madura, que no ho és veient el que va fer. Per què les influencers, al peu de la foto... Posen 30.000 hashtags encara? No, això ja no. Ja n'he pres fins i tot jo a no posar hashtags. Follow for follow. Sí, aquest m'agradava molt posar-lo. Quan tenia 14 Like anys. for like. Like for like. Summer. Per què les influencers al peu de la foto pregunten: quina foto preferiu? La 1, la 2, la 3, la 4, la 5, la 6, la 7, la 8, la 9, la 150... Això fa moltíssima ràbia. Si us plau, o sigui, si us plau, necessiteu el consentiment i l'aprovació de criatures de 15 anys que us diguin: a la foto 5 estàs preciosa, m'encanta. I després, d'acord, ara la penjaré. Això es pregunta pel grup d'amics abans de penjar una foto de tota la vida. Directament, o no es pregunta. Això es fa per WhatsApp. Quina foto penjaries? Aquesta o aquesta? Et voten i la pengen. Em va fer tremenda ràbia el fet de que una persona d'uns 30 anys estigués preguntant això a la canalla de la palla que hi ha per Instagram. Vull dir, o sigui... De què estem parlant? No vull dir la influencer... No vull dir la influencer... També la coneixem? No, precisament no. No, és una influencer que no és la Dulceida, per dir-ho, que segur que ho fa, també et diré, Però no és de les recurrents, saps, que es parli molt? Però, ostres, vaig pensar, tia, per qui no? Per qui no? No. Això es fa per WhatsApp. Les coses tenen el seu lloc. Clar, exacte. Mira, això és com... A mi em fa molta ràbia Twitter, que comença a venir... Ara fan aquestes merdes a Twitter. Twitter és un lloc salvatge per hatejar, per fotre els teus pensaments que et passen pel cap amb 0 coma i fotre merda quan vols. No per anar a fotre el postureo. Twitter, saps quina foto? I estan entrant gent d'Insta a Twitter. Així com penjant fotos, sé que quedo fea, no sé què, i penjant la foto. Sí. Que és tipus aquest mateix feeling. Saps quina imatge m'acaba de venir al cap amb Twitter? Gent de Catalunya, vosaltres heu anat al Cosmo Caixa? Sí! Gràcies. La dels llumets del Cosmo Caixa. No. El gel. No. Els peixos aquells que no sé què són. Bueno, no sé si diem els peixos els mateixos, però amb el bosc, aquell bosc inundat. A mi em fa pensar en el bosc inundat, que hi ha tanta cacarrut allà dintre, hi ha tanta cosa allà posada... Estàs comparant Twitter
Amb el bosc inundat del Cosmocaixa? Sí, però totalment. O sigui, hi ha un popurri de coses, de fauna i de... Hi ha tanta cosa allà dintre, Imagina com fa que no hi has anat. No, però vull dir que hi ha com moltes plantes, animalons... Sí. Ai, m'ha vingut aquesta imatge, digue'm poètica, no sé... serà que estic en un altre món. Has fet com l'Alfred, no? Que feia uns poemes molt profuns. He fet prosa poètica, imatges poètiques. Del segle XXI. Sí, del plan... No me'n recordo quins poemes feia l'Alfred, però... eren de qualitat dubtosa, Sí, com el TikTok, Sí, qualitat dubtosa. Però bueno, aquí qualsevol escriu un llibre. A la vida et pots plantejar moltes coses. Això no ho hem d'anar a descobrir? El què? Aviam com és el Cosmocaixa? Podríem... L'han canviat, Van fer obres, clar. Gent del Cosmocaixa, ara que som influencers andorrans, ja, gairebé. I tant. Vindrem a fer un programa, val? Avisats esteu, val? Sí, anseu allà, que el bosc inundat abans feia una mica de... feia una mica de tofina, Home, ja hi ha un microclima ja muntat. Per això et dic, potser allà no seria el millor lloc per fer el programa, Marc. M'encanta perquè sempre diem que farem el programa des de llocs i no acabem fent-lo. Mai l'acabem fent. Encara tenim el programa 200 per fer. Ai, sí. Quin record, no? Aquell... Allò que vam dir. Ja? No ho sé, 223 o una cosa així. O 24, no ho sé. Jo crec que més, Jo crec que 24 era, 220... Aquest és el 225. Mira, doncs 225 programes... Ens hem passat 25 programes ja del 200. Uau, del 199 més 1. Que també et diré, són 25 setmanes que han passat, O sigui, és dur pensar en que no hem sigut capaços de fer un programa especial. Farem el 200 i el 300 potser seguits. Senyores i senyors, el programa vindrà. Quan? Ja no ho sabem. Ja està. Random. És random com a programa. Quan menys us espereu? 200. Pam. Pim-pam. Jo l'únic que volia comentar era això, Marc. Volia que la gent reflexionés amb aquesta tendència que espero que no torni, de preguntar a la gent quina foto prefereixes. Ho trobo realment... Ai, no ho sé, és que no sé com qualificar-ho perquè encara seria... Penós. Sí, deixem-ho en penós. Sí. Fotre hate jo ara? Mare meva, buf. A Twitter, justament vaig fer aquesta pregunta i se'm va tirar tothom a darrere. Quina, Marc? La pregunta és... Instagramers. Sí. Cal penjar la mateixa foto en blanc i negre i en color? Marc, jo no ho feia. No és ni la següent de la ràfaga. No, és la mateixa. És la mateixa en altre color. Perquè diuen... Em van dir d'arguments. És que no sé si m'agrada més en color sense. Bueno, que cadascú penja el que vulgui penjar. I jo et vaig contestar i et vaig dir, Marc, jo ho feia, ara ja no. Per què ho feies, Marina? No ho sé, perquè m'agradava. Vaig veure la tendència que feien a les influencers, suposo, i vaig dir, ai, que guai, que xulo, uau. Que a sobre primer penges la de blanc i negre, que això és un fet. I després la de colors. No en tenim proves, però tampoc cap dubte de que queda tothom millor en blanc i negre. Sí i no. Bueno, sí. No ho sé. No en tinc ni idea. Però sí que penges primer les de blanc i negre. Sí. Tota la raó. Com la gent que primer a Twitter i després les penja a Insta, les fotos. O sigui, com ho has dit, això? Ara també el que fa la gent és penjar les fotos primer a Twitter, perquè en teoria és on hi ha més confiança i després la pengen a Insta. Ah, uau. Primer pels de Twitter. Uau. Perdoneu, per estar desinformada. Sí. Jo, com que a Twitter sóc una mera espectadora... Ets un peix. Soc una mero espectadora, exacte. Sí, tal qual. Jo miro molts likes, retweets, però jo no contesto, a no ser... Tu sí que et contesto, Marc, tu sí. És veritat. Després ja no et responc. Després en Marc no em respon, em sento incompresa i el teamwork no funciona. No massa. No funciona. Però, aquí estem, a tope de power. No, en realitat sí, però Twitter és veritat que pot interactuar amb tanta gent, doncs que... És la confiança aquesta que no tens amb ningú, però que te l'agafes igual. Exacte, és la comunitat de Twitter. Sí, bàsicament. Total, i jo us volia presentar, que crec que a l'Ona Jove n'hem parlat ja d'aquest artista alguna vegada, però he descobert precisament avui una sessió que va fer Georgia Smith, cantant britànica, amb la, ojo al dato, WDR Funhouse Orchestra, és que aquí el nom queda petit, i van fer les Machiavelli Sessions, i la Georgia Smith s'ha marcat un acústic, diríem, però amb orquestra, de Blue Lights, una cançó... Similar a
No te la deixo, Aquella, No, és no que te la deixo. esperava aquella nota perquè la Georgia Smith comença amb aquella nota, així, ben afinada. Espereu-vos, Però afinada ella, espero. Aquesta nota! Era aquesta nota. És un fa sostingut. Fa sostingut amb armadura de... què sé jo. Era un 4x4 el pentagrama. La qüestió, Georgia Smith amb Blue Lights en aquestes Machiavelli Sessions. Doncs som-hi altra vegada amb l'Ona Jove. I tant! I anem a parlar ara De què? dels nostres amics patafiers, Amazing! Marina, veus... Sí? Veus la primera imatge que t'estic ensenyant? Mira, em fa molta gràcia No s'han portat les gafes del cerca. quan a casa meva em diuen Marina, veus això? I estan al final de tot ensenyant-me un mòbil. O sigui, és com, us voleu enriure de mi de veritat? Feu això? Marc, deixa'm desplaçar-me, si us plau. Per què ara estàs aquí al costat? Sí, ara sí que la veig, Va, Sí. què passa aquí? Mhm. Era un camió de lloguer Sí. que es va encastar. També et diré, la marca del camió, la qual no direm, està a Parets del Vallès. Correcte. Poble natal meu. Ahà. Fantàstic. Doncs ja està, era el... Sí, era l'incís. Era aquest incís no, de... No, el petit incís d'això, de visualització, de moment. Ah, ja està? Ja estem. puc marxar al meu lloc? Ja Molt pots bé, tornar a recórrer el tornem. mig metre. Mig metre fa molt, No veia les lletres des d'allà, vull dir, o sigui, des d'aquí, vaja, no les veig. És molt cutre. Total, és un camió Sí, que s'ha quedat encastat en un pont. molt bé. Dius, tràgica notícia, no? Sí, Què va passar? Doncs va xocar el camió, feia baixada, sí, i el que és doncs, tota la caixa de darrere del camió sí. doncs, ha quedat arrossegada i arrencada del camió. Fins sí. aquí dius, un accident normal, Ha sortit com de l'eix, no? si no és pel contingut que portaven a dintre. Regular. Ho has vist què era? Sí, era... Substàncies il·legals. Sí, per dir-ho d'alguna manera, verda, era substància Sí. verda. Ai! Que l'Snoop Dogg i aquests doncs els agrada. El Wiz Khalifa i l'Snoop Dogg, buah! Sí. I gent que no és Wiz Khalifa i Snoop Dogg, també et diré, No sabem què va passar, però això és un... Et felicito, feien tota regla. Jo crec que Sí. van desaparèixer d'allà perquè es veu que una imatge amb els Mossos Van fer fuga. analitzant-ho. Buah, és que... Però és que no tenien una planta ni dues plantes, vull dir, aquí portaven el planter, Era un trasllat, no? Portaven la... Saps com la Glòria Serra quan fa això de... Equipo de investigación. Equipo de investigación. Hoy, en Equipo de investigación, vamos a destapar la plantación de María Juana más grande de Almería. I així, fins al final. Fins al final. Fins al final. Bàsicament els hi va passar un... ¡Ay, nos han pillado! I això entra... No sé si és per sobre de patafiers que els que van anar a preguntar a quina hora tindrien més potí per robar una joieria. Sí, però no sé, jo crec que aquests, no? És que aquell va ser molt bo, Però saps què passa? Que aquests no es guanyarien el Patafier Premium ni el Patafier VIP perquè van marxar. Mira, ja està parlant de premis, la Marina? Sí, El és que... el Patafier d'or, no? El Patafier d'or no seria el Patafier d'or ni el de plata ni el de bronze, perquè van marxar. O sigui, no marxeu, doneu la cara, home. No ho sabem, no sabem Patafiers els neix. detalls de la investigació. No el sabem, hauríem de buscar, hauríem d'investigar, hauríem de trucar a Glòria Serra a veure si li en Aquí sabia que ens alguna faci cosa. aquesta veu Sí, i ja el trobarem, No sé nada. I ja ens ha contestat. Molt bé. Mentrestant, doncs parlem també d'una notícia de l'agència Una Jovera Notícies, Ai, que ens agrada. altrament dit, TikTok. on ens parla una noia que ens explica què faria ella si fos escriptora. Ens agrada. Mira, abans parlàvem de fer llibres, doncs a veure què ens diu, no? Marina, Digues. tu què llegies de petita? Ai, jo la Tina Superbruixa. I el Jerónimo Stilton? També, i tant. El que feia olor. Ahà.
a part de tot això, no havies llegit aquells llibres que triga el teu final? No. Saps de quins en parlo, però? El dels tigres, no eren? No eren aquests? El dels tigres era que podies anar investigant sobre ells. Doncs tampoc, no m'he llegit ni uns ni els altres, vull dir. Eren uns llibres que tu el que feies era, doncs, hi havia un punt que podies fer una opció i et deia, si tries aquesta opció ves a la pàgina tal i si no a la qual. Que és com el que fan ara a Instagram, bueno, feia temps que feien que tu triaves el caminet per seguir, no? Hi havia la resposta, no sé què. Sí, en versió digital. Exacte, home clar. Que és la que van fer Netflix amb aquella pel·lícula de... no me'n recordo com es deia, de Black Mirror que van fer. Tipus això que tu podies clicar i veies les escenes, no? Sí, exacte. Que al final llegies el llibre 40 vegades per fer tots els sentits, no? No està malament, sempre hem d'incentivar la lectura. Està bé llegir, home. Doncs, a part d'això, aquesta noia arriba a un nivell superior. A veure. Escoltem-ho. No, aquest vídeo no és. No passa res. Pere, tenim un problema tècnic. No passa res, Una cosa, també et diré, el TikTok és molt traicioner, Marc. El TikTok no funciona massa bé. TikTok és traicioner, a vegades. Aviam si... If I was a famous author, I would publish a book with 10 different endings. Anem per parts. Molt bé. And I would print... És traicioner el TikTok, Sí. TikTok com no vigilis, te la clava. Sí, estic a play. Si fessis aquesta noia, si fos escriptora, faria un llibre amb 10 finals diferents d'aquest estil, no? Each ending a different amount of times. But I wouldn't tell the fans, no. You wanna know why? Because that way, I would be watching their confusion on how did the story end and how... Per tant, el que farien és tenir un final diferent per cada tipus de... Bueno, per cada llibre. Llavors, no és que en un llibre tinguis tots els finals. No. Sinó que és que cada final, a mesura que vagin editant els llibres, canvia el final. Exacte. Llavors la gent acabaria descobrint i barallant-se dient però si matava, o l'altre no, que suïcidava, l'altre any... Però jo et dic una cosa, aquesta noia té molt temps lliure per pensar, no? Perquè, o sigui... És com que et peta una mica el cap, almenys a mi. No ho sé, a la gent què en pensa, però sí, Déu-n'hi-do arribar a aquesta conclusió, Llavors, arriba un pas més, que és el pas ja, doncs, amb una mica de mala llet, Sí. How would they all be disagreeing on how it all ended? But when they got to figure it out that I published 10 different endings, I would come clean and I'd say, yeah, I published 11 different endings. O sigui, arriba, quan acaben descobrint que hi ha 10 finals diferents, diria, no, és que n'hi ha 11, no? I realment hi serien, i llavors la gent es tornaria boja aquí. That way I could watch them again all panic, trying to find the last ending, which does not exist. Perdona. Can a famous author do this? És que ni la J.K. Rowling, T'imagines? Ni la J.K. Rowling, tio, ni el Ken Follett fa això. És que no se'ls hi passa pel cap. Ells escriuen una verborrea allà de paraules i de històries imaginatives i ve aquesta criatura i et diu que ella fotria 11 finals. 10, home, ja, és que... Tenim la joventut infravalorada. Digues? Que fes això a Netflix. Com no vigili li pillen la idea, Depèn de quina hora ho miris, veus un final o veus un altre, i llavors et diguin no, que n'hi ha 11. Saps què passa? Que després la gent estaria com... Literalment tindria el mòbil implantat, o sigui... a davant dels ulls, en plan, no, és que ho he tots els finals, és que... T'imagines? Depèn de l'hora del dia. Em vola el cap a mi, pensar això. Saps com Apple, que va fer aquests escriptoris així com dinàmics, que el del dia són de dia i del nit són de nit? Sí. Igual, el mateix. Que un final passi de nit, un final passi de dia i passin coses diferents, depèn de quan miris la sèrie. Buah, però I així acabaries encara viciant-te més a la sèrie. Però una cosa molt important. I en comptes d'estar fent la marató, estaries fent la marató amb un bucle continu. Tenim un problema gros aquí, les productores tenen aquí un money, I els estem donant una idea genial, Però també et diré, haurien de postar una quantitat de money en allà perquè s'haurien de gravar 150 milions de coses, saps? És la mateixa escena canviant cosetes. Sí, però no ho sé. Seria interessant, Marc. És que ens podríem fer productors. Guardeu aquest programa per si passa, Exacte. Contactem amb aquesta noia i li diem a veure si amb les nostres produccions ens direm produccions Ona Jove i nosaltres li produïm aquí el percal aquest. Bàsicament. Ja està.
Què fem, Marina? Una última cançó? Fem una última cançó, i tant, sí? i tant. Doncs escoltem The Business, de Tiesto, i de seguida tornem ja en rectíssima final de l'Ona Jove d'avui. Ara ja, això és la rectíssima final de l'Ona Jove d'aquesta setmana i parlarem ni més ni menys que d'una dona, ojo al dato, valenciana de la Terreta, que es diu Lola Aguilella, i la Lola Aguilella... @ @madreindignada. Exactament, Madre Indignada s'ha fet viral a TikTok. Per què s'ha fet viral aquesta bona dona que tu la veus i dius podria ser meva mare també, perquè per l'edat que té és una madre indignada? Doncs fàcil i per tota la família, no ens allargarem massa. Volem veure els vídeos. És una senyora indignada amb com es fan les paelles arreu del món. Marc, si us plau. A ver esta paella que me habéis mandado vosotros, ¿qué tal? Nadie nivela la paella. Sí, paella. El pimiento morrón, la cebolla, el ajo, eso no se echa en la paella, sé que no lo sabéis. Otra vez. Hay que decirlo todas las veces, el arroz no se sofríe en la paella. És que... El És que solo són els cracs de fer paella. ¿Está? ¿Echar la ensalada en la paella? ¡Ay, señor! Que li Paella ven con un ensalada. jamacuco. És que, ojo. Un ampastrá, como todo. Un ampastrá. Pero es que, vamos, no te entiendo, los guisantes. Ahí, el sushi las costillas, el pescado. Son gambetas. ¿Esto qué es? Señor, cada vez es peor, ¿eh? Yo es que al final no veré paellas. Al final os contaré cuentos. Claro. N'he vist de pitjors, Però és que facis limón. Madre. Bueno, chicos. Clar, escolteu, també la noia aquesta està fent una paella com una mica com li surt amb ella, no? Ella per dintre li està passant aquest sentiment de que ara tira el tomàquet, tira el tomàquet. Tot barrejat. Ara tira una mica... És commutatiu, no? T'ho juro, o no sigui... importa l'ordre dels factors? L'ordre dels factors no altera el producte, en aquest cas aquesta noia era tal qual. La paella de l'americana aquesta era tal qual. I ara mirarem una altra. Jo n'he vist que era arròs, em ficaven el tomàquet i tot allà a sobre, que era arròs blanc. És que no... No era paella. No. I ara el següent vídeo. També és una paella. És una paella. Bueno, otra paella, chicos. Por si a alguien le interesa. Este empieza ya cortando al vuelo las cosas. Al vuelo, així, pim, pam, pam. No, vas muy mal, chaval. Tanta verdura, pescado y todo ahí. Yo he hecho un pez, ya se sé. Al carbón, yo creo que al carbón la tenías que quemar. Chorizo. Y que desde aquí, chorizo español. Eso es un pupurri. El pastre, por Dios. Estamos en una barbacoa. La mare que va. Recollons quin oro. Ai, mare, si ho veu València, se caga de por. Són molt bons els insults en valencià. Ai, mare. És increïble, la morcilla, la longanitas, el caldo. Tot, és que... Tot. És que li tira tot i és que no pot ser. Però aquesta dona a mi, si us plau, aquesta dona sí, uns vídeos així a TikTok, aquests vídeos estan bé, home, un empastrà que ha fet aquest, la empastrà de la paella, doncs fantàstic. També et diré, parlem de la empastrà que ha fet Rosalia, perquè la empastrà la empastrà tra-tra. Rosalia es va dir que faria l'aparició estel·lar amb The Weeknd a la Super Bowl, no la farà. No la farà? Si ho vaig llegir just ahir. Marc, no farà l'aparició estel·lar. Però s'ho han inventat o és que li han dit que no? O sigui, hi havia molts rumors, la seva representant es veu que va moure mar, cel i terra com l'Avatar, no? Ella volia tocar tot. Paelles. Exacte, volia ser la dueña del mundo, no? Doncs li van dir que de moment Enrique Iglesias es queda com el primer Spanish man a actuar a la Super Bowl. Veurem si l'any que ve la Rosalia fa aquí moltes col·laboracions i aconsegueix per ella sola anar a la Super Bowl, no? Malament, Rosalia... Malament tratra, ens has decebut, amiga, però no passa res. Volem anar a consolar, no? Sí. Aquestes ens ha convidat a la seva casa de Miami, com que ja estem en desconfinament comarcal o com se digui això. És un míting polític. És un míting polític. Hem d'anar a ajudar la nostra amiga. Per això i per més, Rosalia, al nostre cor ha estat. I res més, és això el que volia comentar. Hi haurà Miley Cyrus, The Weeknd, la setmana que ve comentarem, a veure com ha anat. Però aquests dies estan confirmats Miley Cyrus i The Weeknd. Sí, clar, estem parlant nosaltres de la Super Bowl. Això ja són multitud, 3, Buah, i tant. Són multitud, però ens agradaria que fos Rosalia. L'any que ve, potser. L'any que ve serà. Cantes milionària. Exacte.
el català arreu del món. Arreu del món. Exactament. I arreu del món també l'Ona Jove, perquè ja estem, com aquell qui diu... A tot arreu. Ending, per això, ending de program. Aquí, políglotes tots. Mira, treus això de la Super Bowl, la música, i fiques l'Ona Jove a la pausa... I ja està. Ja està. És que és això, És que t'omplim aquí la vida, o sigui, què? Fem una Ona Jove així en anglès? Exacte, i el partit de la NFL no, és que no ens interessa, sisplau. Ona Jove és lo important. Ona Jove, Ona Jove, Twitter, Instagram, YouTube, importantíssim, estem en format vídeo, i també doncs, a les plataformes Spotify, iVoox i iTunes, a tot arreu, com ja sabeu, en format podcast. I res més, ens veiem la setmana que ve amb el format habitual, mateixa hora, mateixa freqüència. I amb la mateixa randomositat de sempre. Adéu, amics!